No sé quins colors de glòria s'irixen en la muntanya, como una aurora opalina que el bell paisatge encisara, amb solitud lluminosa de bellesa sossegada. No sé quina llum tan llit, alta pedra solitària, ni cel fulgor d'ocre i sang, si ve d'una torxa estranya, que el sol t'ofrena o és Déu, qui posa en la roca màgia. D'esa llum que sols als místics dona per a contemplar-la.